Sabeu ben bé què és el free ski? Aquesta és una modalitat que es pot practicar des del carrer fins al muntany passant per diferents spots. Això és el que van voler transmetre una sèrie de riders tant d'Andorra com d'Espanya a través del curtmetratge Round 2, una manera de donar a conèixer que als Pirineus també es pot practicar aquesta modalitat. La idea sorgeix d'una unió d'esquiadors d'Andorra, Catalunya i Espanya, on cadascú feia les seves gravacions i els seus projectes individuals i érem els riders d'Espanya que més estàvem esquiant junts i més repercussió estàvem tenint amb tema vídeos i amb tema fotografia i amb tema publicitat a dintre del freestyle i vam decidir d'ajuntar-nos tot el grup i d'intentar fer un projecte de vídeo a l'hivern, gravant al carrer, gravant a fora pista i gravant a dintre d'un snowpark, ensenyant al món el que és el freestyle i el que es pot fer a sobre dels esquís a Espanya i a Andorra. El projecte realment el tirem endavant i el fem perquè, per veure que aquí a Andorra, tant als Pirineus com aquí a Andorra, es poden fer un tipus de vídeo extrem, un tipus de vídeo de freestyle i donar a conèixer a l'esport que nosaltres ens dediquem. És un esport que aquí ara mateix és una mica minoritari comparat amb l'esquí alpí, llavors intentem fer el màxim perquè es pugui veure el freestyle. Ho intentem fer de totes maneres, amb publicitat amb marques, amb fotografia, amb vídeos i amb aquest projecte Round 2, que és el que més temps hem ficat, el que més ganes hem ficat, el que més invertit més diners, el que hem tingut que buscar-nos més sponsoring per poder fer el projecte i molt contents amb el resultat. Trobar que algú ens ajudi, la veritat és que és molt més difícil. Estem a un país on deia que és minoritari el freestyle, una marca d'esquís no pot fer unes ajudes molt grans i una estació, però vam preparar un book a l'estiu i aquest book el vam poder distribuir a diferents llocs i vam poder trobar aquestes ajudes, sobretot les bones ajudes de diners per poder tindre material i lloc on viure per poder produir a tots els Pirineus. Round 2 funciona que la idea que teníem principal era poder gravar a tot tipus de neu a dintre del freestyle. És a dir, ara amb freestyle s'està fent molt esquí al carrer. Esquí al carrer significa construir amb pala diferents mòduls, llavors fer-te una barana, fer-te un gap, fer-te un wall ride, fer-te diferents tipus d'espots. Després ensenyar també el que es pot fer amb un snowpark. Vam tindre la sort de poder fer una sessió amb un salt gran, amb una posta de sol molt maca. Així després ensenyar una mica el que és l'all mountain, el freeride, que es poden saltar pedres, es poden fer tricks a dintre de la neu verge i explotar tot tipus de terreny a dintre del freestyle. Tot va començar una mica a Dos Alps. Quan ens vam reunir tots, quan esquiem a l'estiu, ens vam reunir tots allà, ja estaven els dos càmeres i vam veure que podíem fer alguna cosa junts. Al principi vam començar gravant individualment i al veure que podíem fer alguna cosa junts i crear un projecte que sortíssim tots d'Espanya i Andorra i tenir un projecte d'una pel·lícula aquí dels Pirineus era una gran idea i pensar que podíem estar al nivell internacional veient que el Noah i el Luke havien participat a pel·lícules internacionals com Step i 4B9, doncs vam tindre aquesta idea de crear aquesta pel·lícula i treure endavant el projecte. La veritat és que
estar juntament amb riders com Luca, Noah, Paco, que són ja riders internacionals, és un gran orgull perquè veus on està l'esquí internacional i que són amics teus que estan allà dalt i que tu realment pots arribar a estar allà amb ells. I és una gran ajuda perquè ells t'ajuden amb tot i et fixes amb ells i aprens molt. La veritat és que molta gent pensa que estem molt bé, que no fem res, que ens ho passem molt bé, però la dura veritat és que ens hi passem moltes hores, entrenem moltes hores darrere abans d'anar a pistes, i físicament, mentalment, i la veritat és que és com tots els altres esports, requereix un físic i un mental molt bo, i per estar al nivell penso que has d'estar molt fort i ser constant, i sobretot amb aquests esports de risc el que també es pateixen són lesions i has de tornar a aixecar-te un cop tens una lesió i seguir endavant, no té secret. Potser tenim que construir a les 2 del matí, a les 6, potser ens hem d'aixecar una tal hora i estar tot el dia al carrer buscant coses que et fan fora d'un lloc, pots canviar d'un altre spot, buscar-nos els recursos per poder gravar i per poder fer el vídeo. Després està la vessant d'All Mountain, que és això, també esperar una nevada gran, poder-nos ficar dintre del bosc, poder treure imatges a dintre d'un bosc que les llums, per el càmera i tot és molt més difícil la mobilitat. Gràcies al Pablo tenim uns recursos increïbles a dintre de la Neu Verge, ja que és molt bon càmera a dintre d'aquest món. I després la part de freestyle de Sierra Nevada, sobretot intentar de la part de freestyle d'un salt gran, amb una bona localització, que tingui un bon fondo, buscar un bon recurs i un bon lloc per poder gravar la part de freestyle i que quedi maco i impressionant. Cadascú també té una mica la seva feina, llavors no podem estar cada dia de la temporada 100% per el projecte, llavors ho fèiem una mica dividit per spots. També ens agrada que cada spot surtin 1 o 2 riders, que no a cada spot surtin 5 tios esquiant, llavors perquè la pel·li queda més varietat d'espots i més varietat de mòduls, i això tenim que dividir-nos una mica la feina. Cadascú a la temporada que pot. Si aquí a Andorra els càmeres, l'ideal és que estiguessin al 100% per nosaltres. Si un dilluns podia gravar una persona i un dimecres una altra, que els càmeres es poguessin moure per anar. Llavors també buscar altres spots. Si nevava a Font-romeu, marxar cap a Font-romeu. Si sabíem que a Formigal o Cerler o tota aquella zona també dels Pirineus, o si intentem esquiar de punta a punta, moure'ns amb el cotxe i tindre recursos per poder-nos moure. Sí, per nosaltres és molt interessant donar a conèixer el freestyle i l'esport que ens dediquem. Aquí a Andorra i als Pirineus i a Espanya no hi ha una influència molt gran de gent. Ara aquí mateix es treballa la base tal com a Espanya i Andorra i les federacions també donen les seves ajudes perquè es pugui fer freestyle, però no és un esport com l'alpí, que a un club poden haver 500 inscrits, 400, en freestyle els números són menys. Els nens els agrada molt i cada cop hi ha més nens que ho practiquen amb més ganes i tenen ganes de lluitar, de ganes d'entrar al freestyle. Què passa? Que és un esport que ara mateix és nou i per els pares i tot és una mica difícil. Però ara mateix el que li agrada a la gent, visualitzar, mirar, és més esports de freestyle. Té més risc o no, perquè si es practica amb un cert nivell i amb un entrenament com s'ha de fer, el perill té el mateix que un altre tipus d'esport, que es faci amb velocitat, m'enteneu, a sobre uns esquís, a sobre de qualsevol tipus de base que patini, és igual de perillós. Pensa que hi ha que fer el seu entrenament i poder fer-ho bé perquè el freestyle sigui eficient, no sigui fer una cosa per fer.
realment acabar el projecte és el millor, veure com ha quedat, presentar-ho a la gent, al públic, i la sensació és bona. Ens hem quedat amb ganes de fer més, de treballar de més, de lluitar més i de poder fer més imatges. És a dir, Ronxu per tots ha sigut una satisfacció tant com de grup, com pròpia, com estar dintre del mundillo, podem gravar aquest tipus de coses, podem fer spots, podem entrar dintre d'un snowpark amb 2 càmeres, és a dir, estem molt contents i és una satisfacció molt gran. ¿Tú las pistas? Pues yo salí al monte, allí a tomar por culo. Aviam, gravar al carrer és realment... Hem fet el pas endavant una mica amb aquesta part. Gravar al carrer és supercomplicat, més que res necessites molta neu, construir que quadri tot és difícil, i ara cada cop els spots o els llocs on tens que gravar s'estan fent més grans, tens que tirar-te de llocs més alts, i realment gravar al carrer és molt més perillós. Normalment a un snowpark tu pots practicar un truc i fer-lo 10 vegades, que pots fallar-lo, pots fallar-lo i tornar a començar al carrer. Si hi ha un fallo, potser és alguna lesió o estàs al carrer, hi ha que anar a fer-ho de primeres i ben fet. Llavors, clar, ja es complica. I és la vessant del freestyle, jo crec que està més alta ara mateix. Poder gravar al carrer i poder fer spots així és complicat i tens que tindre un cert nivell, per això té aquest tipus de periodicitat i per això hem fet el pas endavant per gravar això, perquè veiem que és el grup a Espanya i a Andorra on podem fer aquest tipus de spots i de localitzacions. Back to back, backwards, back to back, Andre after that, Brooklyn, where you at? Brooklyn, where you at? Brooklyn, I live like back to back, backwards, back to back, Andre after that, Brooklyn, where you at? Brooklyn, where you at? Brooklyn, oh boy, I came to party, yo bitch was looking at me. I'm not stashing up a true on one of them niggas start asking her, what you trying to do? What you wanna do? What you trying to do? Nigga, I still your bitch. You should know the lane, so what you saying, yo? Niggas wanna pass. La vessant del carrer realment es crea per això, perquè és aplicar tot el que tu fas en un snowpark o intentes fer amb un salt o intentes fer amb una brana, intentar-ho aplicar al carrer. Què passa? Que és supercreatiu. Tu pots trobar un muro i veure un muro i no veure res, però el teu amic diu, vale, jo faig un salt aquí, m'estrompo contra el muro i baixo, o jo veig una brana, això és molt complicat per mi, el meu amic veu una creació, no, jo entraré per la meitat i em podré fer la brana. És tot molt més creatiu, tens que pensar més, el tema d'anar amb càmeres i tindre que muntar la càmera en un lloc, la càmera en un altre, que l'espot quedi ben gravat, el tema de la pala. Nosaltres arribem i, vale, tu pots fer un salt de mig metro, d'un metro, de pum, no saps mai si et quadrarà perfecte per caure a la recepció on també està construïda. És a dir, és més complicat i molt creatiu. Brooklyn, where you at? Brooklyn, I live like back to back, backwards, back to back, Andre after that, Brooklyn, where you at? Brooklyn, where you at? Brooklyn, oh boy, I came to party, yo bitch was looking at me. Passenger, nah, I'm not smashing up a true on one of them niggas start asking her, what you trying to do? What you wanna do? What you trying to do? Nigga, I still your bitch. The city of dreams, scams and schemes. A nigga only ride for this team. Money demons, triple beam. Real niggas die for the cream. The city of dreams, scams and schemes. A nigga only ride for his team. Money demons, triple beaming. Real niggas live and die for the cream. Ara mateix aquí a Andorra estem contents i es potencia molt. Tal com Bainor com Gran Valira està fent molta inversió amb el freestyle. Tenim un snowpark a Arinsal que com a tot arreu no hi ha neu i a Arinsal tampoc, no podem tindre unes rampes molt grans, però l'snowpark hi és, amb els mòduls i amb la neu que podem tindre, i a Gran Valira igual. A Gran Valira tenen 3 snowparks, tant el Peretol com el del Tartec com el de Grau Roig, i es pot fer tot tipus de treball. El Peretol és rails, el Grau Roig ja és una mica més de nivell, els salts són un pelet més grans, i el Tartec ja és un parc una mica més pro, més gran, amb salts grans i on es pot entrenar molt bé.
A Catalunya també i a Espanya està costant una mica més, però també a la Molina hi ha 2 clubs que es dediquen al freestyle, tant amb snowboard com amb esquí. A Sierra Nevada es va fer una inversió fa 5 anys de tindre un bon snowpark, han tingut la línia més llarga d'Espanya amb no sé quants quilòmetres i no sé quants mòduls ficats, 25 mòduls diria. I bueno, s'està intentant lluitar per això. Formigal també té un bon snowpark i Vaqueira aquest any també ha fet una bona inversió, comprant mòduls nous i diferents, i canviant de terreny, ficant un petit telarrastre per a aquest tipus de terreny, i realment s'està apostant per aquest esport. Per què? Perquè s'està notant que hi ha gent que té ganes de practicar aquest tipus d'esport.